pensa del mallorquí que són l'acadèmia, la llengua, circo balear, els amics de la història, Cabrit i Bassa, el Gap, i després un altre que no me'n recordo que seria, que va firmar en Joan de Pérez, ja no me'n recordo cap, han fet cartes en el bisbe, 5 cartes diferents en el bisbe, que no n'ha rebut de cap. Jo tinc el certificat de correu, bueno, han fet 5 cartes en el bisbe, des de l'octubre del 2016 fins ara, i el bisbe no n'ha rebut cap. Però jo tinc el certificat de correu que s'han entregat a l'obispat. Bueno, els tens raó, però no acaba aquí. El mes de febrer vam fer una carta que van firmar tots els grups en el papa denunciant el bisbe. I aquesta l'ha rebut el bisbe. I aquesta la va rebre. No, però no acaba aquí el senyor bisbe. Me va citar a mi, me va cridar, firmava baix, me va fotre una copa de padre d'un senyor meu, me va dir sinvergüenza perquè jo havia escrit al papa sense permís seu, que jo no crec que necessiti permís ni jo, ni cap del grup, permís del papa, del bisbe, per escriure al papa. Bueno, tornaré a girar, però que no. Van fer 5 cartes en el bisbe de Mallorca, de l'anterior i en aquest. No n'han rebut cap ni una, però jo tinc el certificat de correu que et siguin entregades. Quan vist que no m'ho feien cap punyetero cas, vam escriure en el papa. I en aquesta sí que la va rebre el bisbe. La del papa la va rebre. Me va cridar a mi personalment, hi vaig anar, són ciutadans tots dos, m'ho van xerrar molt bé, fins que va arribar al punt que me va dir que jo era un poc a vergonya em poder separar perquè no hi havien demanat permís a ell per escriure en el papa. I jo, de veritat, no vaig ser molt fiel, vaig dir, conyo, no m'ho treu que necessitats amb el seu permís, per escriure en el papa. I d'aquí ja van anar de generar. Jo hi vaig dir, senyor bisbe, me'n vaig, perquè jo en aquest moment xerra en nom de 5 grups. I jo no puc insultar a vostè en nom meu. Vaig demanar una entrevista per dia 7 de juny d'agost, que hi hauria don Joan Benrell, i me va dir que sí. Jo li vaig explicar com estava i me va dir que sí. Diu, però l'hora la concretarem a mitjan juliol i jo li diré l'hora que t'acorrem. A mitjan juliol me va cridar en Josep Roca, que era el secretari, una bellíssima persona, diu, Mariano Bendito, diu, el bisbe no et se rebrà. I bueno, que el senyor Joan també. Perdona? Sí, no tiene más voz el pobre hombre. No tengo más voz, soy muy viejo. Pues cállese la gente. Que no podíamos recibirlo el día 7 de agosto, que estaría Juan, que ha venido casi a propósito. Tú también te avisé para que viniera todo periodista. Sí. Bueno, pues no llamarás porque no nos va a recibir. La qüestió és que me van dir que fins a l'octubre no podien llavors. Que Joan no serà aquí. Jo li vaig dir que l'octubre no us interessava. I ara hem fet una altra carta en el bisbe que li demanant que vos contesti una sèrie de preguntes perquè fa catalanisme. Que vos digui on hi ha l'arxiu de la corona catalana aragonesa, on hi ha l'arxiu de la conquista de Mallorca per català i no vos contesti. Automàticament que no mos contesti va una altra carta en el papa que tornarem firmant 5 grups per denunciar el bisbe el comportament. No sé si és molt cristià o no, però ell tampoc no ho és cristià. I me perdonaràs tu, però no.